Bueno, jo diria això, bona tarda, gràcies per vindre. Són talles que aquest és el primer, després de la reunió que vam tindre amb el cap de Sant Pere per treballar una miqueta en conjunt, i bueno, estem molt contents que pugui ser aquest el primer, que siguis tu la primera que també que et sentis tot això, aquest programa, i bueno, i esperem molt que aquesta col·laboració doncs, que sigui més, que vinguin moltes més, no? Tant de Baltus cap a nosaltres com de nosaltres cap a vosaltres, vale? Doncs moltes gràcies. Bueno, jo em dic Irene Marsal i bueno, vaig ser resident d'oncologia durant 3 anys i mig a l'Hospital de Reus i ara estic treballant al CAP Sant Pere i llavors doncs, bueno, us faré una mica la xerrada del càncer de mama. La meva idea és jo explicar-vos durant 20 minutets, mitja hora, vale, una mica les generalitats i llavors a partir d'aquí que vosaltres pugueu preguntar el que vulgueu i jo doncs, tot el que pugui contestar-ho, vale? Vull dir, sentiu-vos lliures de preguntar el que vulgueu. Primer de tot, volia fer 4 pinzellades del càncer en general, vale? Perquè quan ens parlen de càncer, no? Potser a vegades ens imaginem una cosa homogènia i realment el càncer és un conjunt de malalties que cada una d'elles és diferent, no? Llavors, per exemple, el càncer de mama o el càncer de pàncreas no té res a veure, no? Té unes característiques diferents, uns tractaments totalment diferents i fins i tot un pronòstic totalment diferent l'un de l'altre, vale? Igual que amb aquest, amb tots els altres. Llavors, què és el que fa que ho englobem tot dins del càncer? Doncs, la característica fonamental és que són unes cèl·lules, no? Que inicialment hi ha una cèl·lula que té una alteració en l'ADN i aquesta alteració fa que aquesta cèl·lula es comenci a dividir sense control, de forma totalment desproporcionada i desorganitzada. Vale? Com veiem a la foto, que hi ha un munt de cel·luletes que estan molt desorganitzades, doncs això és el que passa amb el càncer. Com que es divideixen tant, arriba un moment que surten de la seva zona i s'escampen i se'n van cap a altres parts del cos envaint altres òrgans. A l'envair altres òrgans fan que aquests òrgans no puguin funcionar i que per tant ens porten doncs, tots els problemes que sabem que ens porta el càncer. Vale? Llavors res, era una mica com perquè tinguem en compte que tot i que tot és càncer, cada un és molt diferent dels altres. Vale? I ara sí, el càncer de mama és el càncer més freqüent en les dones. Suposa un 30% de tots els càncers que es donen en dones és càncer de mama. Vale? Per altra banda, en canvi, és molt infreqüent en els homes. També existeixen casos, però són molt, molt poc freqüents. A què es deu això? Pues, bàsicament, a que és un càncer que està molt influenciat per les hormones, sobretot pels estrògens i la progesterona, que són les hormones que les dones tenim en molta més quantitat que els homes. Està molt determinat per aquestes i és per això que les dones doncs, són molt més propenses a patir aquest càncer. I llavors també perquè ens fem una idea de quin és no, l'impacte que té en la nostra població, doncs això s'ha vist que s'ha estimat aproximadament que cada any a les comarques de Tarragona i les Terres de l'Ebre es diagnostiquen uns 500 casos nous de càncer de mama cada any. Això són moltes persones, llavors és evident no, que és un problema de salut que és molt rellevant a la nostra població. Llavors, pel que fa als factors de risc, que crec que és algo que ens interessa a totes, no? Perquè és doncs, saber què podem fer per evitar tenir un càncer de mama, hem de saber que hi ha uns factors de risc que no podem modificar i uns que sí que podem modificar. Els que podem modificar són els que més ens interessen perquè hi podem actuar, però parlarem una mica de tots. Els no modificables tenim, per una banda, l'edat. Com més grans ens fem, més risc tenim de tenir càncer de mama. A partir dels 35 anys, sobretot, és quan augmenta no, progressivament el risc de patir càncer de mama. Per una altra banda, el sexe. Com hem dit, és un càncer que és molt més freqüent en dones, per tant, pel fet de ser dones, doncs ja tenim més risc de patir càncer de mama. Per una altra banda, les dones que tenen un inici de la menstruació més precoç o una menopàusia més tardana, també tenen més risc de tenir càncer de mama. Això és perquè quan hi ha molts anys que tenim menstruació i ovulació, doncs tot aquest cicle augmenta el risc de càncer de mama. I en aquest mateix sentit, les dones que tenen múltiples embarassos i les dones que donen lactància materna, s'ha vist que tenen menys risc de patir de càncer de mama. I això és per la mateixa raó, perquè durant l'embaràs i durant la lactància materna no tenim la menstruació, no hi ha ovulació i per tant disminueix aquest risc de càncer. Per una altra banda,
Les mames que són més denses, més fibroses, com més dures, també s'ha vist que tenen més risc de patir càncer de mama. I finalment, els factors genètics. Entre un 5 i un 10% dels casos de càncer de mama són hereditaris. Els gens més famosos, que pot ser que amb algú li sonin, perquè se'n parla una mica més, són el BRCA1 i el BRCA2, que són, bueno, se n'ha parlat més. N'hi ha molts d'altres, però aquests són els més freqüents. Llavors, el que volia una mica remarcar aquí és que el fet de que tinguem antecedents familiars de dones que han tingut càncer de mama no vol dir que haguem de tenir un càncer de mama hereditari. Els càncers hereditaris generalment es veu que hi ha moltes persones afectades a la família d'aquest o d'algun altre tipus de càncer ginecològic i que a més es donen en dones més joves i normalment són una mica més agressius. Vale? Llavors, el fet de que a vegades no dius, ostres, mira, tinc una mare i una tieta que quan tenien 70 anys van tenir càncer de mama. Això no vol dir que nosaltres també l'haguem de tenir, sinó que hi ha uns criteris molt establerts per veure quins són hereditaris i quins no ho són, i això tant els oncòlegs com els ginecòlegs ho coneixen perfectament i quan es detecta pues, salten les alarmes i es fan els estudis. Vale? Vull dir, al final, per probabilitats, totes o pràcticament totes les famílies hi haurà alguna dona que tindrà càncer de mama i això no vol dir que sigui hereditari. I llavors, bueno, els modificables, que són els que nosaltres sí que podem actuar, tenim l'alcohol, és un molt important i molt demostrat perquè augmenta un risc el 30% més de les dones que beuen alcohol respecte a les dones que no beuen alcohol. Això és una diferència que és realment molt remarcable. Després, l'obesitat. Se sap que el greix el que fa és que actua com un medi proinflamatori a les cèl·lules i aquest medi proinflamatori facilita que les cèl·lules pateixin alteracions. I a més, també el greix provoca alteracions a nivell hormonal. I com que, tal com hem dit abans, el càncer de mama és un càncer que té un component hormonal molt important amb els estrògens i la progesterona, doncs això també fa que tinguis més risc de patir càncer de mama. Llavors, en aquest mateix sentit, s'ha vist que què disminueix tenir càncer de mama? Doncs disminueix el risc a la pèrdua de pes en persones que tenen sobrepès, una bona dieta, que la bona dieta és dieta mediterrània, que és la que ja tots coneixem i que és la nostra, i finalment també l'exercici físic. L'exercici físic també s'ha demostrat que disminueix el risc de càncer de mama. I després ja per acabar, el tabac. El tabac no és tan específic del càncer de mama, sinó que el tabac és un factor de risc per tots els tipus de càncer i per moltes altres malalties, i doncs el càncer de mama no és una excepció tampoc. Vale? Després, el cribatge, no sé si sabeu què és, el cribatge vol dir detectar una malaltia tan aviat com sigui possible per tal de que la puguem tractar i la puguem curar i que no sigui massa tard, no? I això com es fa en el càncer de mama, que es fa una detecció precoç? Pues es fa amb les mamografies. Està establert que totes les dones entre 50 i 69 anys s'han de fer una mamografia cada 2 anys. Vale? Això s'organitza des d'una entitat que es diu la FUNCA, que és la Fundació per la Investigació la Prevenció del Càncer. Això és una entitat privada, però que està coordinada amb el Sistema Nacional de Salut, vale? Que són els que s'encarreguen de gestionar tot això perquè totes les dones de la població s'ho facin. Llavors, què fan? Envien una carta, suposo que moltes això ja ho haureu fet, no? Envien una carta a casa, no? I diuen, vale, doncs, tens hora tal dia per fer-te la mamografia, no? Això ho haurien de fer als 50 o com a molt tard als 52, vale? Si més tard dels 52 a algú no li ha arribat la carta, heu de saber que és que hi ha hagut algun error, vale? I que per tant s'ha de reclamar això. Llavors, us he deixat aquí els números de telèfon per si algú se'ls volgués apuntar o alguna cosa, però que són bàsicament aquests dos primers números, són els números de la FUNCA, que si busques també FUNCA Tarragona el pots trobar, i el 061 és el de Salut Respon, que des d'allà també t'ho poden resoldre. Vale? I com que algun cop això pot passar, doncs bueno, que sapigueu que si sabeu d'algú que li passa, que s'ha de posar en contacte amb ells. Vale? Llavors, quan fan la mamografia, això... Què es fa amb això? Doncs és una radiografia, no?, de les mames, i això ho veu un radiòleg expert. Llavors aquest radiòleg analitza la imatge i segons el que veu, si està tot normal, us torna a arribar una carta, tot bé, d'aquí 2 anys, un altre cop.
si hi ha alguna cosa que no és del tot normal, però que no preocupa de que diguis, ostres, això és un càncer que s'ha de tractar ara, doncs potser diuen, doncs mira, saps què, d'aquí un any en lloc de dos ho mirem una mica més d'aquí un any o d'aquí 6 mesos, no? A vegades pot ser que escurcin una mica aquest període segons el que vegin, i si veuen alguna cosa que sí que és sospitosa, doncs llavors ja deriven directament a ginecologia per fer el diagnòstic. I llavors, després, l'ecografia també té un paper en això en les dones joves. Vale? A vegades hi ha dones, doncs això, sobretot les dones que tenen una mutació d'un gen, no? Que és d'aquests que són hereditaris i que, per tant, els desenvolupen el càncer més aviat, doncs amb aquestes dones se'ls ha de començar un seguiment més, amb una edat molt més precoç. Llavors, amb aquestes dones es fa mamografia, per què? Perquè la mamografia, vulguis o no, com que són radiografies que anem fent periòdicament, és radiació. I aquesta radiació també és un factor de risc per desenvolupar càncer. Llavors, això s'ha de ser, doncs, no, molt previsor, per això l'edat que es fan les mamografies és molt limitada, perquè si no, si comencéssim, doncs això, als 30 anys, doncs acabaria sent pitjor el remei que la malaltia, perquè podríem acabar causant més càncer que no pas els que estem evitant. I és per això que en dones més joves es fa mamografia. I, finalment, què més podem fer nosaltres, no? Això és el que depèn una mica del sistema de salut, què podem fer nosaltres per detectar també més precoçment si tenim un càncer de mama? Doncs, bàsicament, conèixer el nostre cos. De tant en tant, ens hauríem de palpar les mames, conèixer bé com és l'anatomia d'aquestes mames, de manera que, si en algun moment notem alguna cosa diferent, doncs un bulto que no hi era, no? O que el mugró ha canviat de forma, o que hi ha alguna cosa que ens crida l'atenció, puguem consultar aviat el metge i llavors que el metge ens pugui també ja derivar cap a fer el diagnòstic. Vale? Llavors, no ens hem de tornar tampoc boges o paranoiques buscant sempre, no? Perquè al final les mames són irregulars, però sí coneixen-nos per poder-ho detectar. Vale? Llavors, el diagnòstic. Aquí he posat una foto de l'Hospital de Reus, no? Per remarcar una mica que des de que es fa el diagnòstic fins ja al final del tractament es fa tot a l'Hospital de Reus. Vale? No sé si ho sabíeu tots o no, però l'Hospital de Reus és l'hospital de referència de tota la província a nivell oncològic. Llavors, tot i que hi ha consultes a diferents ciutats, però el principal està a Reus. Vale? I si un pacient doncs, té complicacions a nivell oncològic o segons quins tractaments s'han de fer o segons el què, tot es deriva cap a Reus, són els referents i és, la veritat és que és un servei que és molt potent i que crec que bueno, doncs podem estar contents de que estigui a la nostra ciutat, vull dir, al final. Llavors, pel que fa al diagnòstic, que es fa des de ginecologia, des del servei de ginecologia, es fan diferents proves que no cal entrar, no? Molts cops es fan doncs, tacs, ressonàncies, però l'únic que sí que volia remarcar és la biòpsia, que és la prova més fonamental per detectar el càncer, vale? Sempre. La biòpsia consisteix en agafar una mostra del tumor i analitzar-ho al microscopi. Vale? Llavors, quan analitzem això al microscopi, el que ens dona és el nom i cognoms d'aquest tumor. Llavors, per sort, la ciència està evolucionant moltíssim, no? I estan havent-hi doncs, moltes innovacions, molts tractaments més dirigits. Llavors, això què fa? Que cada cop ara aquests tumors tenen més cognoms. Els hi posem cada cop doncs, més descripció, més cognoms, tenim més informació per poder anar més dirigits després quan fem el tractament. Llavors és per això que la biòpsia és superimportant perquè és el que ens marcarà després quin tractament acabem fent amb aquesta persona. I després, doncs això, el tractament. No? El tractament del càncer de mama té 3 pilars fonamentals, vale? Per una banda la cirurgia, la radioteràpia i el tractament sistèmic. Llavors, el tractament, o sigui, quan un càncer està ja escampat a altres òrgans, té metàstasis, el principal és el tractament sistèmic, vale? La cirurgia i la radioteràpia en principi no tenen paper, tot i que ara mateix, com que també s'ha avançat molt, sí que hi ha casos que quan responen molt bé amb aquest tractament sistèmic, es poden fer cirurgies de rescat. Llavors això és un avenç que, bueno, que és bastant nou, que ho decideixen els experts, però que bueno, sapigueu que existeix de vegades. Vale? I llavors ja pels tumors que són més localitzats, doncs sí que el principal és la cirurgia. Llavors la cirurgia pot ser de 2 tipus. Pot ser o més conservadora, que vol dir treure només el tumor, o bé més radical, que és treure tota la mama. Llavors, de què depèn això? Principalment
de la mida del tumor. Quan un tumor és més petit i tu saps, no?, que podràs treure el tumor i deixar un marge de seguretat bé, doncs podem treure només el tumor. Quan el tumor és més gran i no tens aquest marge de seguretat i no t'ho permet fer, doncs llavors s'ha de treure la mama sencera. Vale? Sobretot depèn d'això. I després hi ha un altre factor en la cirurgia, que no sé si a algú li sonarà, que és el del gangli sentinella. Què és el gangli sentinella? Pues totes les, diguéssim, els residus de les cèl·lules de la mama i junt amb aquests residus també les cèl·lules malignes, vale, drenen i se'n van per eliminar-se pel sistema limfàtic. I el sistema limfàtic, la mama, el primer lloc del sistema limfàtic on va parar és a l'aixella. Vale? Llavors, dins d'aquests ganglis de l'aixella, que és el primer lloc on van a parar les cèl·lules malignes quan s'escapen, n'hi ha un que és la porta d'entrada, vale? I això s'ha estudiat i se sap que n'hi ha un que és la porta d'entrada, que és el primer que van. Llavors, què es fa? Pues s'injecta una substància al tumor i llavors després es mira aquesta substància, quin és el primer gangli on va parar. S'agafa aquest gangli on s'ha vist que ha anat a parar i s'analitza. Si amb aquest gangli hi ha cèl·lules malignes, diem, vale, segurament estan aquí i per tant també han anat a més llocs. Per tant, s'han de treure tots els ganglis de la mama. Si amb aquest gangli està net de cèl·lules malignes, sabem que com que és la porta d'entrada, si no està aquí, tampoc ha anat més enllà. I per tant, podem conservar els ganglis. Vale? Llavors, tot això és molt important perquè en el moment en el que estem actualment d'això, no?, d'avenç de la ciència, estem en un punt que no ens hem de mirar només salvar la dona que evident, o la persona que tingui el càncer, que evidentment és el primer i també, no?, però estem en un punt en el que també hem d'intentar fer el mínim dany possible. No? Llavors, al final, amb el càncer no és només el risc que tens, no?, de la teva vida i de tota la comorbilitat que porta, però també són les seqüeles que deixa, tant a nivell físic com a nivell psicològic. No? I la mutilació, el treure tant la mama com els ganglis, les seqüeles que deixa són molt importants. Llavors, sempre que això es pugui evitar, s'ha d'evitar. I ara, doncs, s'està, per sort, no?, s'estan evitant moltes mutilacions i moltes cirurgies molt més agressives que fan que després aquestes dones tinguin una qualitat de vida molt millor de la que tindrien si no tinguéssim totes aquestes eines. Llavors, això, doncs, està molt bé i també és molt valorable. Després, la radioteràpia és un tractament complementari a nivell local, vale?, que s'utilitza per acabar de cremar totes les cèl·lules que possiblement no s'hagin eliminat amb la cirurgia. Quan es fa? Doncs, per exemple, sempre que es treu un tumor amb una cirurgia més conservadora, després es fa radioteràpia perquè, com que has tret molt poquet tros, doncs s'assumeix que podria ser que alguna cèl·lula s'hagués escapat i fent la radioteràpia s'acaba d'eliminar. O quan es veu que hi ha un tumor, doncs, que és molt gran o que és més agressiu o que té més risc, doncs també, si creuen que es pot haver escapat alguna cèl·lula, es fa radioteràpia per tal d'acabar-les d'eliminar. Vale? I finalment, una miqueta del tractament sistèmic, que és supercomplex, llavors intentaré fer un resum com molt clar de quatre coses. Vale? Bàsicament, hi ha dues coses que es miren. Un és els receptors hormonals, que és el que ja hem parlat, els estrògens i la progesterona. Vale? La majoria dels tumors tenen receptors hormonals positius. N'hi ha molts que no, però bueno, són la majoria. I en general són els que tenen millor pronòstic. Llavors, quan els receptors hormonals són positius, el que es fa és un tractament dirigit, que és un tractament hormonal, que això és una pastilla cada dia durant 5-10 anys, i això el que fa és evitar o reduir moltíssim les probabilitats de que aquest càncer torni a aparèixer un altre cop. Vale? N'hi ha d'altres que el que tenen és un receptor que es diu ER2, vale? Tenen aquest receptor ER2 positiu. Llavors, això, doncs, com a curiositat, fins fa no gaires anys, les persones que tenien un càncer de mama ER2 positiu tenien molt mal pronòstic perquè eren molt, molt agressius aquests càncers. Però va sortir un tractament que és una teràpia biològica dirigida. Què vol dir això? Pues que és una molècula que s'uneix amb aquest receptor ER2, vale? I quan s'uneix el desactiva i fa que la cèl·lula cancerosa es mori. Llavors és un tractament que va superdirigit a atacar ben bé aquestes cèl·lules malignes. I des de que existeix això, que el pronòstic d'aquestes persones amb aquest ER2 positiu ha millorat moltíssim. Vale? I després el tercer tipus que hi ha és el triple negatiu,
que és el que no té ni receptors d'estrògens, ni receptors de progesterona, ni ER2 positiu. No tenim res d'això, llavors amb aquest ara mateix és el que és de més mal pronòstic, perquè no tenim de moment un tractament que vagi directe amb aquestes cèl·lules. Però últimament s'està investigant molt, segur que us sonarà d'haver-ho sentit a la tele, amb la immunoteràpia. Vale? No sé si us sona, però la immunoteràpia s'està investigant molt, tant en molts tipus de càncer i també en altres malalties, i el càncer de mama doncs, no és una excepció. I estan havent-hi resultats molt prometedors amb aquestes immunoteràpies amb els càncers que són triples negatius. De moment, encara no està finançat pel sistema espanyol de salut. De moment s'està donant encara doncs, en context d'estudis i així, però sí que hi ha resultats que són molt prometedors i que probablement milloraran molt el pronòstic de les dones que tenen, o homes, que tenen aquests tipus de càncer. I llavors, finalment, no sé si us ho estareu preguntant, vale, la quimioteràpia, no? Que és el que potser tenim sempre al cap, no? Amb algú que té càncer, la quimioteràpia que ens cau al cabell, que ens trobem tan malament, té un paper amb el càncer de mama? Sí, segueix tenint un paper molt important. Llavors, quan s'ha de donar quimioteràpia? Pues, primer de tot, quan el càncer ja ha fet metàstasis i està escampat, segueix tenint un paper fonamental, tot i que s'utilitzen també aquestes teràpies de manera conjunta, però la quimio segueix tenint un paper molt important. I després, en els que estan localitzats, pues, com us he dit, no? Quan ara mirem a les cèl·lules, quan fem la biòpsia i mirem les cèl·lules, es miren moltíssimes coses i molts cognoms i molta informació. Doncs amb tota aquesta informació que es mira, la mida del tumor, si hi ha ganglis afectats o no hi ha ganglis afectats, la velocitat amb la que es reprodueixen les cèl·lules, es miren un conjunt de moltes coses i amb això s'estableix un risc, vale? Un risc de que aquest tumor, un cop l'estret, torni a aparèixer. Si aquest risc ens surt elevat, posem quimioteràpia, perquè és un tractament que és molt agressiu, no? Però que elimina molt bé les cèl·lules conjuntament amb això. Si aquest risc és baix, doncs llavors s'ha vist que no cal posar quimioteràpia perquè és el que dèiem abans amb la cirurgia, ens està portant uns problemes tant físics com psicològics, no? I uns, bueno, sí, bàsicament com unes seqüeles i també uns problemes durant el període que estem rebent la quimioteràpia, que realment s'ha vist que no és necessari, perquè és un tumor que ja és de baix risc i que en principi no ha de tornar a aparèixer tampoc. Llavors ara doncs, sí que segueix tenint un paper molt important, però cada cop es limita més a qui es dona quimio i a qui no es dona quimio per evitar doncs, tots aquests danys que també es causen al final a vegades des de la medicina i que només s'ha de fer quan realment és necessari. Quan no és necessari, doncs no cal. I crec que ja no em deixo res. Ai. I ja està. I moltes gràcies. I si teniu qualsevol dubte, doncs... Pues... Podria fer una pregunta, si crec? Sí, el que vulgueu. Abans has dit... Càncer de mama, ara, com era? No. Hi ha... Com ho has dit? Has dit que n'hi ha... a persones que se li poden, depèn de com tinguis la grasa muscular o no, o la mama, segons com la tinguis, tens més possibilitats d'agafar càncer o menys possibilitats d'agafar càncer, no? Que això està estudiat. Llavors, per prevenir això, doncs és millor estudiar la mama abans o no es pot fer això? O sigui, tu tens aquest tipus de mama o aquest tipus de no sé com dir-ho, del teixit, i a partir d'aquí doncs, tens més possibilitats, doncs t'has de procurar fer, no sé si puc. Sí, no, però no es fa perquè això és un factor que té més risc, però no és tan determinant com per haver de modificar els seguiments que se'ls fan amb aquestes dones. És a dir, la diferència, és a dir, quan amb el càncer de mama és molt difícil, el genètic és un món a part, perquè sí que quan és hereditari el risc augmenta moltíssim, vale? O sigui, és molt diferent, però amb la resta no hi ha cap factor de risc que sigui determinant. Tots són coses, no, que van sumant, però no n'hi ha cap que sigui determinant i molts cops no pots detectar com, ostres, mira, aquesta dona ha tingut càncer perquè, mira, tenia el pit així i segur que té càncer. Llavors, com que no n'hi ha cap que sigui tan determinant,
no s'ha establert un seguiment específic per cap d'aquestes coses, excepte els hereditaris, que són els que sí que realment hi ha una diferència molt gran si ho segueixes abans que si no. Però has dit que hi havia un número, o sigui, hi ha moltes més possibilitats depenent del teixit que tinguis? Moltes més no, que s'ha vist que és un factor de risc, però no moltes més. O sigui, és més important l'alcohol que no pas com tinguis les mames. O sigui, augmenta moltíssim més el risc l'alcohol que no com tens les mames. Com tens les mames és un factor entre molts d'altres, vale? Igual que el de la menstruació. Vull dir, són coses que modifiquen una mica però que no et determinen si tindràs un càncer de mama o no. El risc genètic és molt gran, però l'alcohol de tots aquests és el que també més s'ha vist que augmenta el risc de tenir càncer. Això com que és tan poqueta cosa, i a més també és difícil perquè no és un tu tens la mama així, tu la tens així, és un espectre. No? És, doncs algú la té una mica més fibrosa, algú una mica menys, algú, no, és una cosa que no és tan fàcil de determinar i que tampoc ens marcaria unes diferències tan grans perquè la diferència de risc no és tanta. Són tot coses que sumen, però no és tanta. Gràcies. De res. Digues. La mamografia normalment s'ha fet, doncs el que has comentat tu, del 52 fins al 69. Després del 69, què passa? Bueno, que es considera, a veure, és a dir, això és una qüestió tot, o sigui, tant de recursos com de riscos, com de lo que s'ha vist que afavoreix i que no afavoreix, vale? Lo que s'ha vist és que molts cops també hi ha un cert debat, que no entrarem, no entrarem en el debat, però hi ha un cert debat que hi ha persones que fins i tot creuen que potser no s'haurien de fer ni les mamografies, vale? Perquè a vegades potser estàs tractant, és un debat molt, no, que no hi vull entrar, però per posar-te en context. Perquè a vegades potser estàs tractant un tumor que en realitat és tan indolent i tan lent que potser no t'acabaria mai causant un problema. Vale? Això és un debat que està obert, que ara per ara no, o sigui, ara per ara les mamografies s'han de fer i està fins ara demostrat que s'han de fer. Vale? Però sí que quan et fas més gran, no? Doncs sí que la probabilitat d'estar tractant i d'estar generant un dany amb una persona per una cosa molt petitona que potser trigaria anys a desenvolupar-se i que al final no és el que li acabaria causant el problema sinó que s'acabaria morint d'una altra cosa, doncs s'ha vist que el benefici no és tan gran com en aquella altra franja d'edat. Llavors és una mica el que he estat dient, que sí, hem de mirar de curar el càncer però també hem de tenir en compte que els tractaments de càncer són superagressius i que llavors, a vegades, potser, si no els hem de posar perquè no cal, doncs no els hem de posar. Vale, de res. Tu vols preguntar alguna cosa? Tothom ho sap tot? No, no ho sabem. No, jo no, jo no. Jo no. Espera. Ja m'entens. No, però naltros no. No, volia dir doncs el mugró retro, no? Sí, el mugró que es posa cap a dins és un signe de que possiblement, vull dir, si voleu us en dic alguns, però això, doncs el mugró que es posa cap dins és un signe de que possiblement hi hagi un càncer de mama, vale? Després també el què? Ah, sí, després també a vegades si ens apareix a la mama una alteració a la pell que és com si fos pell de taronja, vale? Així com més rugós, això també ens ha de fer pensar que potser hi pugui haver un càncer de mama. Si un bony, evidentment, doncs un bulto ja sabem totes que també. I a vegades també una inflamació de la mama, com si hi hagués una infecció, vale? Pot ser que sigui una infecció, però a vegades també pot ser que darrere s'estigui amagant un càncer de mama. Llavors, tot això són coses que o fins i tot, ja no només en pell de taronja, però si no només el mugró, si tinc a qualsevol lloc de la mama, doncs en sec, que la pell em fa una cosa rara que abans no em feia, això també m'ha de fer pensar que potser aquí darrere hi ha alguna cosa. Vale? Llavors, qualsevol cosa així que notem, hem de consultar el metge. Però sabeu, ja sabeu bé, com s'heu de palpar, sabeu com s'heu de mirar, tot això ja ho sabeu. Ah, molt bé, molt bé, molt bé. Sí, perquè ara ensenyar-ho aquí fa mal fer. Tu et toques aquí i dius, ai, aquí hi ha un boll. No és un boll. Et toques aquí, ai, potser aquí també hi ha un boll. No és un boll. I clar, tu et vas tocant i et trobes bolls a tot arreu. Clar, això és el que, clar,
Això és el que us he dit. Us passa? A veure, és que només parlo jo, però som moltes dones amb les que més d'una té aquestes dubtes i aquestes coses, no? Sí, i són totalment normals. I és el que us he dit, que és el que us he dit, que és una mica la importància de conèixer-nos, no? Que les mames són irregulars, o sigui, estan fetes de glàndules, llavors no és una cosa regular com els dibuixos. Vull dir, realment, tu si et toques, notaràs irregularitats i bonja tot arreu. La qüestió és, ostres, això no ho havia tingut mai i ara en sec m'ha crescut. Aquí és quan ens ha de saltar l'alarma. Quan són els de sempre. Amb homes, quin tant percent hi ha, més o menys, amb homes? Se sap? No t'ho sé dir, la veritat, jo ara mateix. Jo en conec un que es va morir d'això, pobre, un jove. No li feien cas, no li feien cas, i finalment va morir d'això, Sí, perquè era veí meu. Però de càncer de... De càncer de pit. Jo desconec uns homes. Aquí a Reus, ara mateix, aquí a la demarcació o aquí a l'Hospital de Reus, n'hi ha algú que s'està tractant sobre el càncer de mama masculí? Jo mentre... Sí, n'hi ha. Sí. Sí, vull dir, jo en els 3 anys i mig que vaig estar allà crec que em vaig conèixer 2 o 3 que eren homes. I és també, has dit que és una enfermedad una miqueta lenta, però també arriba a ser agressiva, com amb les dones? Sí, en els homes igual que en les dones, en aquest sentit, sí. I vull dir, he dit que és una mica lenta, depèn, Vull dir, hi ha casos que són molt agressius i hi ha casos que no ho són gens. És a dir, depèn dels molts cognoms que tenen les cèl·lules. Hi haurà casos que tindran un càncer de mama que dius, ostres, és que li van diagnosticar i amb no res ja estava avançat i ja està. I n'hi haurà d'altres que, pues mira, li van trobar una cosa d'un centímetre i potser feia 5 anys que ho tenia i no havia passat res. Vull dir que pot ser molt agressiu o pot ser super poc agressiu. Hi ha més preguntes? Espera, Mònica, espera. Jo he sentit a dir que a vegades, o sigui, el que és la part de, quan se té el càncer, com més avançada tens l'edat, més lent va. En general sí. O sigui que és... És més habitual que siguin aquests amb les hormones, és més habitual que siguin també en dones grans, més freqüentment tenen això, i generalment sí que van més lents. I això també doncs, té a veure amb lo de que no es facin mamografies a persones més grans. Quan és càncer d'home, també se fa segueix amb mamografies i tot igual que amb la dona, no? Ah, no, va diferent. Sí, es fan... Sí, o sigui, clar, proves no se'n fan i la mamografia com a tal també és més complicada, llavors es fan altres proves. Una ecografia, potser? Ecografia, ressonàncies també es fan. El què? Bueno, aquí, en medio. Aquí en medio. Ah, vale, pero un quiste no pasa nada. Espera, es que están hablando y no hablan más alto porque la gente... No, em preguntava on estava el pàncreas. No? Res de la mama. Aquí. Sí, aquí. Sí, aquí. No sé, alguna pregunta? No, s'ha explicat molt bé. Sí, ho heu entès bé? Sí? No, pues me n'alegro. Me n'alegro. El què? Ah, doncs així em pots corregir tot el que vulguis, El setembre passat, el dia 1, me van operar d'un bulto, però no arribava a ser cancerigen encara, i me van fer ràdio. Ah, vale. I va ser real d'una mamografia? Sí, me van trobar amb una mamografia rutinària. D'aquestes rutinàries, no? Rutinària, però bueno, jo ja tenia antecedents de càncer de mama. Vale. I a raïs d'aquí, gràcies a aquesta cosa, me van trobar leucèmia, també. Ah, ostres. Sí, jo estic tractada de dos coses. Ostres, Déu-n'hi-do. I encara fas tractament amb de leucèmia. Estic molt bé de la leucèmia, de tot. Se't veu molt bé. Sí, molt bé. Molt bé. Molt bé. Clar, l'important és agafar-ho aviat. Sí,
Sí, sí, o sigui, me la van trobar perquè a los 5 dies no me trobava gaire bé i vaig anar d'urgències i me van trobar que tenia leucèmia. Vaig anar encara amb los punts a Tarragona a ingressar. Déu-n'hi-do, tota l'hora, eh? I després van fer quimios i més quimios, i... però estic molt bé, eh? Gràcies a Déu, bueno, molt bé. Doncs m'alegro que ho trobessin tot a temps. El pit perfecte, van fer 15 sessions de ràdio i perfecte. Molt bé, tot està molt bé. Per això t'he dit que jo ja sé de què va això. Sí, ja ets experta. Sí. I amb la teva experiència, ella ha parlat de l'Hospital de Reus, que és el cap de la província de Tarragona. La teva experiència és agradable? Està bé? Estàs contenta? Me van tractar molt bé. Me van trucar molt quan estava ingressada a Joan 23, perquè clar, aquí, allà és on porten la hematologia. Sí. Llavors me trucaven molt de l'Hospital Sant Joan, que com me trobava... que quan poguessi, doncs, el mínim que... perquè a raïs de que t'operen, perquè te facin la ràdio, són 3 mesos, però clar, jo no podia perquè jo vaig primer a curar de xoc la leucèmia, el tractament, i després, doncs, fer la ràdio. Quan me vaig trobar, vaig sortir d'aquell túnel tan fos, doncs, vam fer la ràdio. Molt bé. Però tot molt bé. Molt bé, doncs m'alegro. 59. Faré 59. Però, bueno, jo sóc la Mònica Anguela, que treballo al CAP Sant Pere i sóc la treballadora social del Reus 2. Llavors, el primer de tot és posar-se en mans de metge i solucionar el tema de salut. Però després, de vegades, no, queda tota aquesta part més administrativa, laboral, que és important també, doncs, fer una consulta amb la persona de treball social que tingueu més propera, perquè us podem informar que hi ha un tema de salut important que pot ser crònic, doncs, que hi ha uns avantatges, no, d'uns reconeixements de grau de discapacitat. Vull dir que hi ha cosetes que val la pena saber. En moment continuo de baixa, cada 3 mesos me fan un aspirat, que és per mirar allò de la leucèmia. De moment tot surt bé, de treballar, i ja veurem si treballaré o no treballaré. Vale, però pensa que pots demanar lo del grau de discapacitat, que té uns avantatges fiscals i laborals que et poden interessar. Vale? Doncs tu on tens el metge? Doncs jo. Sí. Tu m'agafes hora, com si et demanessis per l'infermera o pel metge, i t'explicaré unes quantes coses. Vale? Mira, molt bé. Ja t'han anat la visita. Has parlat dels que són hereditaris, diguem-ho així. Sí. No té res a veure, i estem parlant, lògicament, de càncers de mama, però els hereditaris que venen d'homes, de progenitors que han mort de càncer, de cara als fills, tenim, perquè m'ha passat a mi, tenim alguna cosa que també ens pugui dir alerta amb això o vigila això? Sí, però igual que amb els càncers de mama, el fet de tenir antecedents familiars només no vol dir que tinguis un càncer hereditari. Pot voler dir que tens una predisposició, i el que es fa, per exemple, doncs és amb càncers de colon començar abans les colonoscòpies, fer aquest tipus de coses. Els càncers hereditaris, tant els de mama tenen uns criteris, després n'hi ha d'altres que en tenen uns altres, però hi ha uns criteris molt establerts de tants familiars afectats d'aquesta edat, de tal. Llavors, quan hi ha això, quan es detecta això, és quan s'estudia el gen, i quan el gen està alterat és quan es fan proves ja superexhaustives, molt més seguides que la resta de la població. Però antecedents de càncer, o sigui, només pel fet de tenir antecedents no vol dir que tinguem un càncer hereditari. No cal preocupar-se. No. Vull dir, sí, o sigui, si tinguessis un càncer hereditari, com que ja s'haguessin donat molts casos a la família i algun hagués estat jove, ja ho sabries, perquè ja haguessin saltat les alarmes i ja ho sabries. No. Sujetador sí, sujetador no. El que vulguis, no influeix. Sujetador sí, sujetador no. No influeix. No, és igual, cap problema. No passa res. No passa absolutament res. No te creixen, res. No te pengen. Bueno, potser pengen més, això ja. Home, si les tens grosses, sí, no, però és igual. Sí.
però no és més risc de tenir càncer de mama. No, no és per tindre, no. Però és tindre les subjectes... És una qüestió estètica i ja està. Vale. És una qüestió estètica, però vale. Res més. D'acord. Sí, per comoditat, vull dir, pel tema càncer no, però per comoditat cadascú el que li vagi bé. Volia preguntar? Digue-m'ho avui, ja pregunto jo. No, ella pregunta si el sol, que és dolent. El sol. El sol és molt dolent pel càncer de pell. Pel de mama no influeix, però pel de pell sí, molt. Molta crema. Està al costat de les refineries? Sembla ser que sí. Jo no conec un estudi, o sigui, m'agradaria veure el de fet, perquè jo crec molt que sí, però m'agradaria veure com un estudi ben fet de realment les diferències que tenim nosaltres de càncer respecte a altres llocs. El que s'ha estudiat és que sí que sembla que aquí tenim més incidència de càncer que a altres llocs. De fet, el servei d'oncologia és a Reus per algo, perquè som zona endèmica. Sí, la zona, comparat amb altres, doncs és una zona que n'hi ha. Bueno, jo de totes maneres, la família del meu home, el que són la sogra i son germans, tots menys una, han tingut càncer, tots. I no són d'aquí, són d'Estremelles. No, home, no, a veure, és que càncer n'hi ha tot arreu, Sí, vull dir que són 8 germans, o 7 germans, i dels 7, 6 han patit càncer. Ma sogra n'ha patit 2. Vull dir, això pot influir també, perquè, clar, ma filla és una miqueta que s'ho creu tot, i llavors diu, és que m'ho vull anar a mirar, perquè, clar, és que aquells ha tingut, clar, fa una miqueta de por. Jo et diria, si té el dubte de si sí o si no, que pregunti. Perquè després d'allà et fan un arbre genealògic i mirant-ho tot, miren si realment hi ha risc i s'ha de fer estudi o si és una cosa més doncs, esporàdica i per tant no cal fer res. Però si s'ha de quedar més tranquil·la, que ho pregunti. I dins d'oncologia hi ha una unitat que es diu Consell Genètic. I llavors d'allà doncs, tu pots preguntar i et diuen si cal fer més estudi o si no cal, si és que està preocupada. Però que han tingut càncer o que tenen, són tots de la mateixa rama? Sí, o sigui, ha sigut la meva sogra i tots els germans de ma sogra. I tu, clar, el teu home, els germans, és que els germans de ta sogra és família molt llunyana, de la teva filla, és molt llunyana. Per exemple, mon sogre va tindre un tumor. Però són diferents, sí. no són de la mateixa branca, són de diferents branques. Però després el meu home sí que és la mateixa. Sí, però no vol dir que sigui hereditari, o sigui, ha de ser dins de la mateixa branca familiar i que siguin de primer grau. És a dir, que el teu home tingués sa mare, son germà i un altre germà, saps? Jo què sé, no, com de primer grau. Quan te'n comences a anar els tiets de la mama, per molt que sigui molta gent, s'esparceix molt la probabilitat i llavors ja no és aquest risc de càncer hereditari. Però, per exemple, en una família que hi ha 4 germans i que 2 o 3 hagin tingut exactament el mateix, pot influir a la resta? Pot influir, però no vol dir que sigui hereditari. Saps? És a dir, pot influir, sí. Pot ser que tinguis una mica més de risc que la resta de la població, podria ser, doncs estigues més atenta potser, però això no vol dir que sigui el risc que tenen les persones que tenen aquestes mutacions, que n'hi ha algunes que tenen un 80% de risc d'acabar desenvolupant un càncer al llarg de la seva vida, saps? No és això. Jo ara tinc 2 familiars o 3 que han tingut, per exemple, la llengua, que ja no és càncer de... Fumaven o no fumaven, perquè clar... Si fumaven, ja, però que hagin sigut un, hagin sigut 2, hagin sigut 3 que tenen el mateix, és produït pel tabac, per els mals vicis, per el que sigui, i els que els mateixos membres de la família que tenen una vida més saludable estan aïllats o...? Estan aïllats. Que no vol dir que no el puguis tenir, Vull dir que res et protegeix 100% i mai podem dir... Mai tindràs un càncer de pulmó perquè no fumes. No, pot passar. Però si fumaven i tenen un càncer a la llengua, tranquil·la, si tu no fumes, tranquil·la. Que no, res a veure. Jo no puc dir res, ni res, ni res.
mai a la vida de fumar, mai a la vida de beure alcohol. Ja. I sí. Saps d'alguna àvia o alguna... Del Pil només la germana gran meva, la meva germana gran. Però de cap família que hagi sentit jo de càncer. No, no he sentit mai, no. I mira que eren germans per part de mon pare i ma mare, però no vaig sentir mai càncer de pit, no, no, no. Patien molt de rinyons, això sí, que alguns estaven trasplantats, però vull dir de càncer de pit i de tindre leucèmia i totes aquestes coses, no. No, no. Però jo vull dir que jo ni bec, ni fumo, ni res i m'ha tocat. Yeah. Bueno, és que la leucèmia també és molt una loteria, no hi ha tants factors de risc com el tabac i el càncer de llengua, amb la leucèmia és una mica més... Sí. I el càncer de mama, doncs és això, no? Al final dius que tens 69, 59 anys, no? Vull dir, ja és una edat que pot... Bueno, és igual. Vull dir, és una edat que a qualsevol dona li pot sortir un càncer de mama independentment de que tingui familiars afectades o no. Vull dir que és una edat de risc, llavors. Totes ens hi podem acabar trobant en algun moment de la vida. Per una part va ser d'això, trobar-me això, no? Però per una part vaig donar gràcies que me van trobar l'altre. Perquè no estava tan bé. Això sí que t'hagués condicionat sí, més. Això sí. Sempre m'han dit, t'han fet això, però te vas trobar això al pit, que va ser també un cop, però gràcies a això van arribar temps de dir, de trobar-te la leucèmia. Exacte, exacte. Sí, sí. La leucèmia sí que si no seria espunyetera. I això és lo important. Molt bé. Què teniu que dir? Molt bé. Molt bé. Merci. Bueno, si voleu, sí, tant. Ara si voleu, a vegades és més fàcil una miqueta el contacte personal, no? Per preguntar alguna cosa de que teniu vergonya de preguntar davant de tothom, doncs igual teniu el moment amb les galetes que ens han donat la Noelia i una miqueta de suc si voleu berenar una miqueta i li pregunteu, vale? Moltes gràcies a tothom. Gràcies.